Nosaltres fa temps que defensem que des del món del periodisme també havien d'aportar una part de responsabilitat en aquest procés i que de la mateixa manera que l'escola s'acostava al periodisme, el periodisme havia d'intentar acostar-se a l'escola i sobretot intentar explicar la manera de fer les coses, perquè les coses fan d'una manera i no d'una altra. Amb la gent de l'escola catalana molt ràpidament vam observar que hi havia aquest punt que abans comentava el senyor Alcoberro d'una experiència nostra des del món del periodisme i de les noves tecnologies, una experiència de llarga trajectòria de l'escola catalana, de preocupació, d'interès per com usar aquestes eines pedagògiques i que per tant juntar-nos era una idea que semblava que venia a tomb directament. Tot això emmarcat en un compromís per al país i per la llengua, i quan nosaltres i ells i tots així diem país, estem dient el país llarg, el que va de Salses a Guatemala i de Fragamou com a mínim, i que per tant volíem que això fora, dic com a mínim per l'Albert, perquè ja sabia que si no el senyor Arenas saltaria. El blog és un model de periodisme que està fent furor últimament a internet i que suposo que ja n'hauran sentit a parlar la majoria de vostès. És un format com molt personal, és una espècie, al final s'assembla molt a allò que feien els dietaristes en literatura, però diguem posat a la xarxa de forma permanent i molt ràpida. La nostra voluntat és que totes les escoles que participen en el projecte, cada una d'elles tindrà una pàgina com aquesta, és a dir, un blog, en el qual podran escriure un article, afegir tota una sèrie d'enllaços, etc., o a través de la columna del costat connectar-se amb les altres escoles de la resta del país. El que nosaltres intentarem serà que per una banda ens descriguen temàtiques locals, perquè pensem que l'observació del medi concret és una eina imprescindible, però per una altra banda també intentar relacionar al màxim les discussions, els problemes, els temes. Estic segur que n'hi ha moltíssims temes que tant els interessa a una escola del COI com una de Valls i per tant en aquell moment en el qual n'hi hagi un tema que pugui mesclar-se, doncs que actuarem perquè aquesta mescla es produïsca i perquè aparega una cosa que sigui fruit precisament de l'intercanvi. N'hi haurà una pàgina per l'escola, però també hi haurà una pàgina central que el que farà serà un poc fer com de portada de tot el que està passant i servir també com d'índex a partir del qual la gent pugui moure's amb llibertat per tot l'espai.